Ens trobem al Celler Rodon, situat a les confluències del carrer Rosselló amb Balmes de Barcelona, que aquest any celebra el seu 60è aniversari. Carles Rodon, propietari, ens comenta sobre l'actualitat del mercat del vi en aquests moments. Gràcies a Déu, nosaltres estem treballant bastant amb vins i caves. Les ventes han anat bé, aquest Nadal també, i anem pujant, cada dia es venen una mica més, encara que hi hagi molta competència. Com ens dediquem molt i tenim molt assortit, perquè tenim 450 vins aproximadament i 50 caves, doncs, a més de licors d'unes altres menes com whiskies i etc. I la gent ja ens coneix perquè fa molts anys que s'hi som. I a més hi ha molta gent nova, com també tenim uns aparadors de cara al carrer, que tenim 3 portes, doncs també ens veuen, tenim el metro al costat de sempre i és un lloc que ara ens ho han fet una mica més ample. La gent pregunta per coses que ha vist i això sempre és important, que es donin a conèixer on es veuen millor, que és a la tele, a les revistes, i cada dia en saben més. Vull dir, abans era Riojas i Riberes i ara doncs, ja tenim molta més gamma aquí i la gent també els va coneixent. Vull dir, la venda del cava, segons de quins tipus, els anem adreçant a que comencin a tastar caves nous, que també n'hi ha, i hi ha de molts bones qualitats i molt bon preu. És lògic que els francesos fiquin els seus productes aquí, però vull dir, nosaltres també tenim que tindre present que els nostres són bons, tan bons com els d'ells, i estan a un preu més assequible. Llavors el que no podem pretendre és comparar un xampany francès amb un cava semidolç d'aquí. Hem d'anar a buscar bruts natures, mil·lèsimers, i que s'acostin una mica als preus d'ells, encara que siguin bastant inferiors, però que siguin de la mateixa qualitat.